Hola, bona vesprada novament. Seguim amb el Sant Jordi en clau valenciana que organitza l'Espai País Valencià de Barcelona. Bé, com a recordatori, dir-vos que ens podeu també seguir i publicar, si feu alguna publicació respecte a aquesta activitat d'avui, on estem parlant i presentant a diversos escriptors i escriptores, editorials. Podeu seguir-nos amb el hashtag SantJordiEPB i amb el hashtag Fent Cultura, Fent País. També dir-vos que aquí en el canal de YouTube de l'Espai País Valencià que estrenem avui podeu fer preguntes i comentaris a través del xat. Ara anem a parlar amb Ricard Gozálvez, que és escriptor, pedagog i educador social. I va a parlar-nos dels seus llibres que ha fet i, a veure si ens pot donar a conèixer la seva persona i els seus projectes futurs, aguts i futurs. Molt bé. Hola, bona vesprada a totes i tots. Doncs gràcies per convidar-me a parlar un poc dels projectes que portem entre mans i els que hem publicat. Jo farà uns 3 anys vaig publicar Nuvolet coneix Diània, que naix arran de quan va néixer la meva neboda, volia fer-li un regal i sempre m'ha agradat l'escriptura i li vaig escriure uns contes per explicar-li d'on veníem i un poc tot el nostre entorn, perquè sempre sentia que faltaven contes que parlaren del nostre entorn i de la nostra terra. Ho vaig fer així per fer-li un regal i li ho vaig enviar a Josep Bertomeu, que de sobte em va escriure i em va motivar a que ho publicaren, que buscarem una il·lustradora. Ricard, un segon. Estàs tocant el micro? Estàs prop del micro? Sí, no. Es nota un poc com de... Sí, perquè li toca el coll. Val. Però ho tinc així. Vale, sí, perfecte. I res, li ho vaig enviar a Josep Bertomeu, el qual em va motivar per fer la publicació i res, vaig buscar la Gemma Moltó i vam fer una campanya de micromecenatge, va anar molt bé i així va néixer el primer projecte, Nuvolet coneix Diània. I això va ser quin any, Nuvolet coneix Diània? En 2017. 2017. I bé, de què tracta un poc? Era per donar a conèixer un poc el territori? És un viatge per les terres de Diània. És un núvol que recorre les diferents comarques centrals o diànies o diàniques i hi va explicant tant les muntanyes com rius, com l'entorn, com també personatges històrics. Saps? Perquè, clar, la meva arrel familiar ve d'ahir. La meva germana viu a Gandia, jo soc de Vallars, els meus pares viuen a Xàtiva, i era una manera de contextualitzar i explicar-li a la meva neboda les nostres arrels i el nostre entorn. I el llibre, la il·lustració del llibre, en la portada i això, de qui és? Amb qui l'has feta? El primer el vaig fer amb Gemma Moltó, una il·lustradora, i això que és amiga més, li vaig dir que si volia participar, li vaig explicar el projecte i li va agradar i així ho vam fer. Molt bé. Amb quina editorial? El primer va ser Autoeditat, el vam editar entre nosaltres. Aquest va ser Autoeditat. I com penses tu, per la gent que també, els nervis de la primera vegada que publiques una cosa o això, animaries també a la gent que no sap, que té un llibre, diguem, fet, escrit, però li fa molt de, vergonya, en certa manera, o això? L'animaries i ho aconselles també a publicar per primera vegada? Sí, jo crec que ara, a més, en el moment que estem vivint, necessitem també creure i apostar per la creació cultural pròpia, i això passa també també perquè la gent, comencem a escoltar i a mirar als nostres voltants i la gent també a animar-se, que també és una cosa que s'educa, el crear, l'imaginar, l'escriure, i jo sí que animo a tota la gent a que comenci a escriure, perquè a banda de que pense que és terapèutic, crec que també és la manera que tenim de construir l'imaginari polític i social que volem, que per a mi és des d'una perspectiva de creació cultural, de participació social, de transformació, i això passa perquè també ens convertim en creadors i creadores de cultura i de coneixement.
Bé, quina rebuda? Com has vist tu la rebuda de Nuvolet coneix Diània per part del públic o de les persones que... Sí. És que Nuvolet ja fa anys, enguany vam traure la lluerna morada, Mm. que és Sí, el... sí. Val? Ara anem en la lluerna. Ara anem. Va ser molt guai, perquè bueno, vam fer una campanya de Verkami, la qual ens va anar molt bé, i després la rebuda en les presentacions també. Vull dir, vam anar a molts llocs a presentar-lo, el llibre va tindre bastant recorregut i això, vam visitar quasi totes les comarques centrals. Molt bé. I ara la lluerna morada, que és el de finals del 2019. Correcte. Aquí tenim la imatge de la portada del llibre. La il·lustració, bueno, com s'ha fet, qui s'hi has comptat, amb quines persones has comptat... Doncs aquest ha comptat amb Carles VF a les il·lustracions i després l'editorial ha sigut Caliu, que és una editorial que pertany a la repartidora. I més o menys el procés va ser el mateix. Carles també és de la Costera com jo i feia temps que volíem fer alguna cosa junts i jo l'any passat vaig fer un TFM del màster de secundària de professor i bueno, Perdoni, Carles UF està saludant. Arran de la teoria vaig començar a parlar de que per a mi com tenien que entendre la diversitat i la inclusió social i va eixir la lluerna morada i li vaig enviar a Carles que li va agradar el conte i vam decidir en apostar. Està saludant-nos Carles en el xat, Una abraçada, Carles. I clar, ho has fet tot amb uns valors, no? Diguem, has tingut molta cura de consciència social, de feminisme, de poder arribar a tot el món, també, Sí. Per a mi, clar, jo quan començo a escriure literatura infantil, el que vull és poder expressar o poder escriure sobre com a mi m'agradaria que m'hagueren educat i com jo vull que educar a la meva família, als meus xiquets i xiquetes o també a la gent que m'envolta. Aleshores, pensant molt com jo entenia la diversitat, no? I arran de la meva experiència i vivència, i també de la investigació del TFM, vaig començar a desenvolupar o a parlar, no? De com tenim que entendre la diversitat i la inclusió, no? I que els canvis tenen que vindre per part de la societat, no? Moltes vegades exigim a les persones, en aquest cas, que siguin elles, no? Que s'esforcen per incloure's en la societat i això no és així. És la societat moltes vegades, i la majoria de les vegades, qui té que fer l'esforç i qui té que revisar què passa, que excloem a qualsevol persona que siga diferent. I això és el que hem de ficar damunt la taula i començar a educar-ho des de ben menuts. Que a vegades és això, la que no està adoptada és la societat, no la persona que té unes característiques que no és el que entenem per comú, quan en veritat la societat ha d'estar adaptada per a tots, no? També el tema dels criptogrames en la lluerna morada. Sí, la lluerna morada, no, també ha sigut, intenta visibilitzar la diversitat i sobretot que repensem què fem per incloure tothom en la societat, no? I ha tingut una gran rebuda entre, sobretot, professors, escoles, i un projecte que ens ha fet moltíssima il·lusió és que dos mestres, Neus Yasser i Núria Díaz, l'han traduït a pictogrames, que és per a persones que són autistes. I ens ha fet moltíssima il·lusió veure, perquè creguem que és un altre canal, no? Si apostem per la inclusió, per la participació, passa també perquè creem cultura per a tothom. Val, i per ahí, clar. I també, com a novel·la infantil, què ha de tindre? Vull dir, perquè també les novel·les infantils també les gaudeixen els pares, és com una cosa que es fa en família, el pare, la mare, davant del xiquet o la xiqueta,
Per a mi un àlbum il·lustrat o una novel·la infantil té que ser un punt d'encontre. Té que ser un text, no?, que ens porta a conèixer l'entorn, a reflexionar conjuntament, a parlar d'emocions, saps? Vull dir que crea un vincle tant entre la persona que l'està llegint, si és en comú, i si és a nivell individual, que ens porta un poc a conèixer i a explorar l'entorn, les vivències, les emocions, i això per a mi és la clau i és un poc jo com començo a escriure un poc contes infantils, no? Crec que té que estar arrelat a l'entorn, al que ens envolta, convidar-nos a conèixer i és des d'ahir, sobretot, no? Vull dir, jo llegia molts contes o molts còmics quan era menut i després en el treball o així anar buscant, no?, que n'hi ha molta creació, però la majoria parla de coses llunyanes. I era una manera de dir, anem a conèixer el que ens envolta. Perfecte. I també comentar-te, anem un poc a parlar ara d'un projecte, un projecte ambiciós en el que estàs ara capficat, que tracta, també reuneix aquests valors que ens comentes i a banda també té una finalitat, una proposta de cara al territori i a que la gent pugui, conèixer un poc millor. Comenta'ns, a veure. Sí, novament amb Carles VF, amb Jordi i amb Caliu Editorial, ara estem preparant un Aldes il·lustrat de les comarques valencianes. Seguint la mateixa línia, no?, de donar a conèixer les comarques, intentar vertebrar el País Valencià i sobretot que entenguem la diversitat, però també tot allò que ens uneix com a poble, estem intentant fer-ho i, primer també des d'una perspectiva popular primer hem fet una part col·laborativa participativa mitjançant uns qüestionaris que amb unes preguntes determinades que la gent ha anat contestant-nos de les coses que li agradaria que aparegueren en les comarques. I ara hem sistematitzat tota aquesta informació i també estem fent una part d'investigació un poc de tots els elements que creguem que deuen d'eixir. Això ens està comportant un volum d'informació molt gran que ara devem de sistematitzar perquè no poden eixir tots els elements, però sí que tenim clar que volem crear un Aldes que la gent es senta representada. Vull dir, la gent, per exemple, de les comarques castellanoparlants o xurres o de la Vega Baja, quan el llisquen, que entenguen que tenen la seva particularitat, però al mateix temps també tenim un projecte comú de país. I és un poc com estem repensant això, perquè volem, no?, que els xiquets, xiquetes, mares, pares, que comencem, no?, a entendre que tenim particularitats i individualitats, però també tenim un col·lectiu comú i un país que hem de repensar i hem de formar part entre totes. Diguem que és un poc es diria, vertebració des de la infantesa, no?, un poc també. Sí. I les il·lustracions també ens has dit que seran... Van a càrrec de Carles, VF, i en això estem ara mateixa. Esperem que ells cap Nadal de l'any que ve i un poc ahir resolvent dubtes, no? Com t'he dit, no? Per exemple, crec que a mi ara m'ha portat mitjançant la investigació que crec que nosaltres, d'alguna manera, les comarques valencianoparlants no hem tingut en compte les castellanoparlants, per exemple, als que parlen xurro. I és un tema que crec que nosaltres hem de donar la mà, no? Aquesta diversitat cultural que hi ha i seduir per a que aquesta gent també vulga formar part del projecte de País Valencià. I això ho anem a intentar fer des de la il·lustració, des de les comarques, parlant d'allò propi i d'allò que ens uneix com a poble. Trencant topis i prejudicis o pensaments que hi haurà més enllà, que n'hi ha més avall d'Alacant, de la línia de Busot i cap avall, no? Sí. No, trencant, també intentar fugir, no? Això són murcians o això són castellans, vull dir, tenen una particularitat pròpia, uns trets lingüístics propis que nosaltres hem d'acceptar-los i hem de veure que forma part del nostre territori. Si realment creguem en un País Valencià que tinga futur polític cohesionat, inclús ja si volem parlar de països catalans també passa per ahí.
passa perquè reconeguem les identitats o els trets culturals propis de cada comarca. I el llibre, com, diguem, perquè veig ahir la portada quadrada, diguem, no? És extensible, saps el format? El llibre serà un format A4 i l'obriràs i dins estarà cada comarca i al voltant de les comarques els elements que hem elegit. I després, per exemple, cada element tindrà un color diferent, el nom, que significarà si és propi de la comarca, si és d'eixa comarca i de les comarques voltants o si és de tot el País Valencià. Sí que volem això, no? Vull dir, d'alguna manera, ja que siga molt visible, que porti a jugar, que porti a veure quins elements tenim en comú o per què uns elements els hem ficat en unes comarques i altres no, perquè, clar, si elegim 18 elements per cada comarca són quasi 600 elements ja. Aleshores, com el que volem que siga un atles que siga divulgatiu, que siga educatiu, no volem fer un atles científic, sinó mostrar la riquesa cultural i la diversitat que tenim al País Valencià. I si és divertit i d'una forma, diguem, més que mou el joc, no? Clar, com el boom que ha hagut també de la Fallera Calavera en els jocs i tot això, que intenten apropar la realitat de cada zona, no? L'Atles il·lustrat de les comarques valencianes. Preparat per a nosaltres, estarem encantats també si vols vindre a Barcelona i els valencianes i catalanes i tots els que estem allí poder gaudir també de les teues obres. També volem comentar-te, amb l'editorial d'això, veiem que esteu molt coordinats i amb l'editorial, perquè hauràs trobat la diferència des de fer-te en el primer llibre que va ser autoeditat a després. Quines diferències hi ha per la gent que també... Sobretot, el primer que vam autoeditar, com que no havíem editat mai, moltes errades, vam anar aprenent i va ser un poc ahí com vam poder, d'alguna manera, no? El segon, la veritat que Carles ja té una llarga experiència i Caliu també i això crec que hem format un bon equip de treball que ens ha animat a seguir en el següent projecte, que d'ahir va néixer també una línia editorial de Caliu que es diu Xicalla, que és una... que seran tots els contes infantils de l'editorial i ahí estem. Vull dir, de moment van ser els dos primers que van ser estos, la Lluerna Morada i l'Aldes, i esperem que siguin molts més perquè, com hem dit abans, no? Creiem que és molt important que creguem en la creació cultural i que nosaltres, no? Vull dir, la gent d'ací comencem a escriure, relatar i fer projectes que eduquen i que vertebren el país i la societat que volem. I més també en aquests temps, no? On també estem enfrontant una crisi cultural que no lleva la gravetat de la crisi sanitària que estem tots patint i preocupats dia rere dia, però també en el sector, un dels sectors econòmics que també es veurà perjudicat a nivell de feina, de producció, de publicació, és la literatura entre els sectors culturals també. Sí, així és. De fet, a veure com després d'això com va anant, perquè sobretot ahir, no? Vull dir, que prenguem consciència de la importància de comprar llibres en les llibreries pròximes i també, no? Consumir llibres també dir-ho d'alguna de proximitat o d'autors de la terra perquè són els que fan que els projectes tiren endavant, els que comencem a reflexionar i a crear pensament i coneixement del nostre entorn i, un poc això, que acudim lo de sempre, no? A les editorials nostres pròpies i donar suport. Molt bé, perfecte. Pues moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per tot el que feu. Ha sigut un plaer i això no sabem, també estaràs igual, no? Que si presentacions que no poden fer, que si hem de fer-ho a través d'aquestes portes que se'ns obrin, no? A nivell virtual, que ja existien i les fèiem servir, però no a lo millor en este camp o en este sentit, no? I bé, benvingut, ja saps que eres benvingut i moltíssimes gràcies per
per parlar amb nosaltres. A vosaltres, una abraçada i que vagi molt bé. Una abraçada enorme. Adeu.